Tothom perd en una competició on les diferències de nivell entre uns i altres són abismals. El Voli Sant Pere i Sant Pau en zona de play-off per pujar rep un Saire que no ha guanyat cap partit als dos últims cursos a Superliga 2. Això no és positiu per ningú, ja que desvirtua el torneig i dificulta el creixement individual dels jugadors i col·lectiu de les plantilles. Val a dir, però, que els canaris han experimentat una lleugera millora d'ençà del curs anterior perquè acumulen ja tants punts com aquell, dos. Sense triomfs, qualsevol desenllaç que no sigui en forma de 3-1 o 3-0 per als cooperativistes seria una sorpresa majúscula que dificultaria el camí cap a la pròxima fase. Difícilment l'Illa Grau i el Sant Roque ensopegaran contra el Saire. Amb el mateix bagatge classificatori que el Sant Roque i 4 punts per sota de l'Illa Grau, el Voli Sant Pere i Sant Pau obrirà el seu torn de cap de setmana aquest dissabte a les 8 del vespre. Han canviat bastant respecte a la temporada passada. És un equip que no ha ganat en un partit, però hay que relajarse, hay que aprovechar el partido para seguir mejorando y sacar los 3 puntos. Estaría bien que hay mucho más competitividad, sobre todo en los parte de abajo de los equipos, para que no es un paseo a los equipos que están de arriba contra equipos como estos, porque también es importante que cada fin de semana tienes un partido complicado para competir bien,